Bona gent, nou format de programa, ara entrem, han canviat tota la web, han canviat tot, ja ho veureu, tot molt xulo, hi haurà articles, hi haurà vídeos, i avui comencem amb un vídeo comentant evidentment com no comic, i aquestes vegades els podrem veure, ja que no estem a la ràdio, perquè estem a YouTube i a totes les xarxes socials. Què us porto? Lavender, de Giacomo Vivacqua, editat per Panini, i és aquesta incursió, aquesta nova aposta per publicar coses de Sergio Bonelli, que és aquesta editorial tan famosa a Itàlia i que aquí no acaba d'encaixar mai. Us explicaré poca cosa de Lavender. Per què? Perquè té truco. Llavors, si quan descobreixes el truco, perd molta gràcia. Per què? Perquè no és el que sembla. El que sí que veiem a la portada ja és que en aquestes aigües paradisíques a baix tenim una mica de mal rotllito. De què va això? De dos nois que agafen una parella, són nòvios i tal, i s'agafen un viatge a una illa paradisíaca deserta, per un preu realment esplèndid i per una companyia que es diu Lavender. Aquesta companyia que es diu Lavender també és part d'aquesta broma, d'aquest joc que ens farà descobrir al final de què va tot això i que ens ho relacionarà amb una altra cosa que de cop direm ah, potser ho descobrireu abans, potser ho descobrireu després, però és part de la gràcia. Aquesta parella arribaran allà i els deixen sols en aquesta illa, on no tenen mòbil, on... aquestes típiques coses. Però ells estan molt bé, perquè vol ser molt paradisíac i tal. Però a partir d'aquí ja comencen a veure que hi ha cosetes rares i que sembla que potser no és tan deserta com tindria que ser. Un còmic amb un estil molt Bonelli, molt funcional, a color. De vegades Bonelli normalment ens té acostumats a publicar en blanc i negre, però aquí és un còmic únic, no són aquestes sagues de Bonelli, són aquests còmics autoconclusius, i amb un autor complet que ens fa tant el guió com el dibuix. Un dibuix, ja us dic, molt funcional, molt clàssic, molt aquesta línia Bonelli, i amb aquesta parella de nois, amb algunes escenes una miqueta així picantones, i de noia amb tot el dia amb el seu banyadoret apretadet, i amb aquests misteris que hi ha a l'illa. Un llibre de fantàstic, ja us dic que té un punt de fantàstic, i sobretot un punt de thriller i d'aventura. No us puc explicar més, perquè si us explico més, perdem aquest final i aleshores em matarieu. Una tonteria, com sempre, de les edicions que de vegades ens queixem. El text d'aquí, tonterieta, però per què l'heu allargat fins aquí, que no es pot llegir bé? Va, feu-ho, cuideu una miqueta les coses. Però molt bé aquesta aposta de Panini per publicar aquí les coses de Sergio Bonelli. Ja em direu què tal. Parlem a la web, o al blog, o a qualsevol d'aquests llocs. Vinga, salut!